Bona tarda. Gràcies per la vostra presència. Feia temps que no disposava de l'oportunitat de dirigir-me des d'aquests llocs a les ciutadanes i els ciutadans de Tarragona. Gràcies per vindre i gràcies al meu partit per deixar-me parlar o per deixar-me estar aquí. I gràcies en nom d'una cosa més important que tot això. Gràcies en nom de la llibertat. Perquè avui del que tractarem és de llibertat. Malauradament, aquí tindríem que estar per demanar-vos el vot afirmatiu. Però, desgraciadament, no ens volen deixar votar. I això és molt greu. I és molt greu que es persegueixin a les persones que organitzen un referèndum. Encara és més greu perseguir a les persones que van a votar. Però el que és més greu, és col·laborar amb aquells que no ens volen deixar votar. Voldria dir-vos que un dia els déus es van reunir a l'univers i van decidir quins eren els pecats i quin dels pecats que havien seleccionat se podien perdonar o no. I van decidir una cosa, que tots els pecats se poden perdonar menys un, que és matar la il·lusió de les persones. Aquest no es perdona mai. De la meva època de la universitat, a l'any 67 i 71, recordo que es demanava la reinstauració de la democràcia, que desgraciadament no es va assolir fins a la mort del dictador. Moltes i moltes persones van patir presons i alguns d'ells van morir. Què volien aquella gent que durant la dictadura s'havien oposat al règim de Franco? Què volien? Volien pensar, volien parlar, volien expressar-se, però sobretot i per damunt de tot, aquelles persones el que volien eren decidir i votar. Després va vindre la transició i la Constitució. Jo no qüestionaré, com algunes persones fan, si la transició va ser bona o dolenta. La gent de la meva edat, inclús més joves, sabeu el que va passar en aquell moment i podeu explicar el com i el per què de les coses. El que sí que qüestiono jo és una Constitució que no s'ha reformat malgrat moltes coses i malgrat molts fets. Després de la Constitució ha vingut coses tan normals com la venda de terminis, la llei que afecta les compres amb leasing i amb renting, la llei del divorci i moltes més coses que tenien que haver adaptat la Constitució. Malgrat que tot ha anat evolucionant, la Constitució espanyola ha anat involucionant. La Constitució espanyola, durant aquests anys, amb l'ajuda del Tribunal Constitucional, amb l'ajuda d'alguns partits polítics, ha anat convertint-se en una Constitució que està redactada per aquelles persones que no volen la que no volien la Constitució, per aquelles persones que no varen votar la Constitució i per aquelles persones que encara tenen nostàlgies de determinats temps dels fuero de los españoles o de la una grande y libre. La Constitució actual no és la Constitució que varen votar nosaltres. És una Constitució que s'ha anat fent petita, petita i petita, limitadora de llibertats, limitadora de criteris, i s'ha adaptat justament amb aquelles persones que no la van votar. Sento a la joventut dir que aquesta no és la nostra Constitució. És veritat, tenen raó, però jo afirmo avui, després d'uns anys, que tampoc és la meva. I els catalans i les catalanes votarem, expressarem el nostre criteri i direm prou, i com se diu habitualment, prou i basta d'aquest tema. Avui el problema està canviant de clau. Molts de nosaltres veurem, si podem,
com se discutirà una reforma constitucional a Madrid, com entre el PP i el PSOE intentaran modificar la Constitució, i el que tindran que modificar és l'article primer de la Constitució per delimitar si Espanya és una monarquia o una república, i llavors jo voldré veure què diu el PSC-PSOE, que diuen que és republicà, i què diuen altres partits polítics. Però em vet aquí que tindran que fer també un referèndum, i llavors el referèndum serà legal o il·legal, també anirà en contra del que establia la Constitució. Nosaltres, fora d'aquest marge. Nosaltres votarem i el dia 2 el problema no el tindrà Catalunya. Tots nosaltres haurem fet una part important de la feina, el problema estarà a Espanya. Estic aquí perquè el meu partit m'ha tret del racó i m'ha deixat parlar, m'ha tret amb cuidado perquè no em trenqui, perquè l'edat no perdona, i encara que faci bona cara, que la faci, el carnet d'identitat és el carnet d'identitat. Nosaltres hem dedicat... Vull parlar de Tarragona. I fa més de 10 anys, bueno, 10 anys i 3 mesos que no ho he fet. Nosaltres vàrem destinar, millor dit, deixem-ho canviar, els millors anys de la meva vida, dels meus companys de consistori, de les companyes de consistori, jo estic convençut que els millors anys de nosaltres van ser quan vam poder servir a la ciutat des de la responsabilitat de l'Ajuntament. En aquell moment també sortien fotos on se deien que el Nadal havia fet això o l'altre, que les repartien aquells que en aquests moments diuen que no es poden fer fotos, que no es pot criticar, perquè tenen la pell fina. Senyores i senyors, amics i amigues, la crítica a l'autoritat està compresa amb els drets dels ciutadans i l'obligació de qualsevol polític és acceptar la crítica, perquè això va amb el sou, i si no t'agrada, te'n vas. És així de fàcil. Però us dic una altra cosa. Quan algú xiula o quan algú t'engega, alguna raó sempre té. Perquè la gent no és donada habitualment a xiular, sinó la que gent és donada a aplaudir o estar contenta. I quan algú te diu pel carrer això no va bé, o això no s'ha fet, o això no toca, és perquè alguna raó tenen que t'ha de fer reflexionar. Des de l'enyorança d'aquella època, voldria dir-vos dues coses per acabar. Tan aviat una persona arriba a la màxima responsabilitat d'una ciutat, ja no està al servei del seu partit, està al servei de la ciutat, dels seus ciutadans, de les seves ciutadanes, dels seus nens, dels seus grans, dels seus avis, està al servei d'aquestos. S'ha de defensar totes i cada una d'aquestes persones i se'ls ha de dir que l'alcalde ho és de tots i per tots i que un alcalde el que no pot fer mai és limitar els drets de les persones, dels seus conciutadans, a expressar-se. Moltes vegades és més important donar-te en compte de la responsabilitat que tens que no pas de la necessitat que tens de quedar bé amb el teu partit. I moltes vegades la qüestió radica més en enfrontar-te amb el teu partit, encara que sigui el partit que mana, que no pas acotxar-te. Perquè quan s'acotxa l'alcalde davant de la llibertat, s'acotxa la ciutat. I això no és possible ni acceptable. Acabo. No m'aplaudiu a mi, que jo estic a... Vale. Acabo. Des d'això que us he dit abans, m'hagués agradat guardar-me 15 dies dels 18 anys. 15. Tampoc era tant que m'haguessin deixat 15 dies. És poca cosa. M'ho podien haver deixat, una reserva de... que em diuen els ajuntaments, una reserva de crèdit. Per poder dir que no és un tema ni de pactes, ni de partits, ni d'obediència. És un tema de llibertat, i això és sagrat. I per tant, m'hagués agradat poder dir,
ciutadanes i ciutadans de Tarragona. Aneu a votar. No o sí. Les portes de l'Ajuntament estan obertes perquè tots els tarragonins i tarragonines puguin exercir els seus drets. Gràcies. Gràcies, va, anem per feina. Ara té que parlar l'alcalde de Valls. Per cert, puja. Per... Bueno. Ja, cony, calla, ara la veu. Para un moment la musiqueta. Jo crec que el reflexe de la ciutat de Valls, oposant-se a la posició de la Guàrdia Civil i de la Policia Nacional entrant en un lloc, va ser l'exemple més clar, determinant i eficaç per Catalunya. Molt bon vespre a tots i a totes. Això fa molt de goig, tantes persones i tarragonins i tarragonines avui reunides aquí en aquest espai tan emblemàtic i tan bonic de la vostra ciutat i del conjunt. Parlar després de mites com el Joan Miquel Nadal, alcaldes referents, o com el president Poblet també que ens acompanya avui aquí, que són persones referents pel món de la política municipal, dels que estem exercint les alcaldies en aquests moments, és quelcom doncs, que també doncs, és emotiu i important. President Mas, companys i diputats i diputades, amics i amigues, alcaldes també del Camp de Tarragona. Mireu, jo seré breu, però us vull donar dos o tres missatges que crec que compartim molts ciutadans del Camp de Tarragona, del conjunt de les nostres comarques, que han vist aquests dies la ciutat de Tarragona, en les festes de Santa Tecla, com la ciutadania, el conjunt de la societat civil, el conjunt de persones que viviu a la ciutat de Tarragona, que us estimeu Tarragona, recuperàveu aquest orgull de ciutat i defensàveu durant totes les festes de Santa Tecla arreu el dret a decidir de la ciutat de Tarragona, dels ciutadans que viuen a Tarragona, que esteu a favor d'un referèndum i que ho heu expressat arreu, a la baixada de l'Àliga, a la processó, a la Diada de Castells, als moments més màgics de la vostra ciutat i de la vostra Santa Tecla. I dir-vos que vosaltres, que aquesta societat, que el conjunt de tots vosaltres heu fet recuperar, esteu fent recuperar l'orgull d'aquesta ciutat, des de la societat civil, malgrat el vostre alcalde, malgrat el vostre ajuntament. A Tarragona hi ha gent que s'estima la ciutat de Tarragona i que vol votar aquest diumenge, i que vol un referèndum, i que vol votar sí. Moltes gràcies perquè heu aconseguit que des del Camp de Tarragona molts ajuntaments i moltes persones vegin en vosaltres la capital que sou del nostre territori, amb aquesta actitud de defensa del referèndum i de Catalunya i del dret a decidir. Moltes gràcies a tots i a totes per aquesta campanya, per la feina que esteu fent als barris, al carrer, arreu. Sou un orgull i ens hem de mantenir ferms fins al pròxim diumenge. Gràcies també... Votarem! Anem per feina, que... Gràcies també, i ho vull compartir, perquè aquestes setmanes, aquests últims 15 dies, molts alcaldes del Camp de Tarragona, de la província i del conjunt del país, i avui aquí ens acompanyen d'una forma especial, alcaldes de la comarca del Tarragonès, molts alcaldes han rebut situacions de la Fiscalia, han rebut els Mossos d'Esquadra i la Guàrdia Civil, han rebut mil citacions de cara al que passaran i que faran diumenge el dia 1 d'octubre. I crec que aquests alcaldes són un exemple de la fermesa d'aquest territori, del Camp de Tarragona, de la fermesa de Catalunya, que davant de les amenaces de la Fiscalia i de les amenaces dels jutjats i de la Guàrdia Civil es mantenen ferms al costat dels seus pobles, de les seves viles i de les seves ciutats, defensant el dret a decidir dels seus ciutadans. I crec que aquests alcaldes són un exemple també dels seus pobles i de les seves ciutats. I és un orgull veure com la majoria d'aquests alcaldes són del Partit Demòcrata i són del PDeCAT i que estan al peu del carrer
i que faran que diumenge es pugui votar a la majoria de pobles i ciutats del nostre Camp de Tarragona i del conjunt del país. I mireu, crec, avui amb aquest acte de partit, aquests dos dies hem anat per campanyes, hem anat arreu, hem anat a molts llocs, amb molts actes, amb molts partits, d'una forma transversal. El procés ha tingut aquests últims dies. El senyor Mariano Rajoy ha sigut com una espècie de miracle, que és capaç d'unir els estibadors del Port de Tarragona amb els membres del Liceu. Té una capacitat d'unir el país brutal. Però avui que estem en un acte de partit, jo tinc la necessitat de dir-vos el que sento i el que penso des del fons del meu cor. Som un gran partit. Som un gran partit que aquest diumenge recollirem la feina de molts anys. De molts anys de lluita. De molts anys de lluita de moltes persones. Quan no hi havia democràcia, des de la clandestinitat, lluitant perquè hi hagués la democràcia al nostre país. Quan no hi havia autonomia, lluitant perquè recuperéssim l'autonomia a Catalunya. Llibertat, amnistia i estatut d'autonomia. Després, amb les ganes de fer país, de construir una escola en català, de construir un sistema de salut i social amb potència, de tindre uns mitjans de comunicació com TV3 i Catalunya Ràdio, de fer projectes arreu del país, com a Tarragona, que van ser uns anys d'orgull de govern al capdavant de la ciutat de Tarragona que il·luminava, com molts altres municipis on han governat el PDeCAT, on hem desenvolupat un criteri, que és que es puguin crear projectes de vida i de futur, on hem defensat la indústria, on hem defensat el turisme, on hem aconseguit que hi hagués Port Aventura, on hem aconseguit que hi haguéssim projectes de vida i de futur arreu del país, arreu del conjunt de la ciutadania. Aconseguint noves competències, els Mossos d'Esquadra, noves competències, el Port de Tarragona, noves competències per créixer amb l'autonomia. I tot això ha estat possible durant tots aquests anys pel que representem nosaltres, per la feina que han fet moltes persones com nosaltres que formen part del nostre partit i que en moments decisius han fet passes endavant. Com quan vam aconseguir tornar al capdavant de la Generalitat de Catalunya amb el president Mas, capdavant, després d'aquests 7 anys de viacrucis del tripartit, que vam veure el que eren capaços i aconseguim i arribem amb una majoria aplastant al capdavant de la Generalitat. I nosaltres, que sempre hem sigut gent responsable, com molt bé deia l'alcalde Nadal, sempre hem estat escoltant la ciutadania. El president Mas va escoltar la ciutadania i va posar les urnes per escoltar la voluntat del poble. I vam tirar endavant una legislatura al voltant del dret a decidir. Ho vam intentar per activa i per passiva, anant a Madrid a defensar el referèndum, fent una llei de referèndum al Parlament de Catalunya. I sempre era que no i que no. Amb això sí, van tots a la una. El Partit Socialista, el Partit Popular, Ciutadans. Amb això no hi ha diferències quan és l'hora de dir que no a Catalunya. Però allí hem estat nosaltres, la gent del PDeCAT, la gent de Convergència, el que representem nosaltres. I el president Mas va aconseguir fer una candidatura com Junts pel Sí. Ara, just fa 2 anys, hi van haver les eleccions al Parlament de Catalunya, amb un compromís d'entendre que nosaltres no hi som per les cadires. Nosaltres no hi som per la poltrona. Nosaltres hi som per canalitzar la voluntat de milers i milers de ciutadans que estimen i volen llibertat per Catalunya. I ens vam arriscar de forma generosa. I vam fer Junts pel Sí. Tots cedim part. La nostra generositat arriba a tal punt que, malgrat treure més vots que mai en la història de la democràcia a Catalunya, amb les eleccions amb més participació a Catalunya, el president Mas va entendre que calia fer un pas al costat per no perdre una majoria absoluta independentista al Parlament de Catalunya. I això ho va fer el president Mas. I això ho va fer el nostre partit. I avui, que estem a les portes del dia 1 d'octubre, cal recordar d'on venim, perquè ens hem de sentir orgullosos del que hem fet. Perquè el dia 1 d'octubre, sobretot, és la feina que hem fet durant molts anys nosaltres, el que representem del conjunt de la societat. Aquest catalanisme moderat que és decidit i és ferm. I han intentat de tot per anar contra nosaltres. Ens han fet guerra bruta. Ens ho han ensenyat en les diferents campanyes, ens han maleït, ens han vingut guàrdies civils a tots els ajuntaments de Catalunya. Aquí a la província ho han viscut en pròpies carns. Ens han intentat destruir perquè no arribéssim fins aquest dia. I persones del nostre partit, com el president Puigdemont, fent passes endavant agafant reptes del capdavant de la Generalitat de Catalunya. Ens han intentat que no poguéssim arribar, i ja hi som. Tenim una llei
de referèndum del Parlament de Catalunya aprovada per la majoria de ciutadans. I avui som dia 27 i diumenge és el dia 1 d'octubre. Si fos en Perell, tocaria concurs de castells. Per sort, no toca concurs de castells, i però tenim una cosa més important, que és el referèndum. I el diumenge, a les 9 del matí, què passarà? Que hi haurà taules, que hi haurà urnes, que hi haurà presidents de mesa, que hi haurà vocals, que hi haurà ciutadans amb una papereta. I la papereta es poden fer quatre coses. Es pot no anar a votar. Digueu a tothom, a la gent que diu que no vol anar a votar, que quan no votes, què estàs dient? Quan no votes, dius que acceptes el resultat que decideixen els altres. Com quan passa l'alcaldia, quan passa les eleccions autonòmiques o quan passa les eleccions europees. No votar vol dir que delegues la responsabilitat de la decisió. Però digueu-los que aquest diumenge no anar a votar té una doble conseqüència. Se'n recordeu d'aquella campanya del PSOE de si tu no vas, ellos vuelven? Doncs aquest diumenge, si tu no es vas, ellos se queden. Que és el Mariano Rajoy i tots els seus ministres i el Partit Popular. Per tant, la manera de fer fora el Partit Popular és aquest diumenge anant a votar. Els que votin que no, si guanya el no, ho respectarem, però serà una decisió sobirana al poble de Catalunya. Es convocaran eleccions al Parlament de Catalunya. Però si guanya el sí, aquella nit, celebrem-ho. Celebrem-ho per tot l'alt, perquè el Parlament de Catalunya aprovarà la declaració d'independència del poble de Catalunya. Ara ens toca, i acabo, com ho bé deia en Joan Miquel Nadal, defensar la llibertat i defensar la democràcia. Com quan defensem el nostre projecte de partit, que durant tots aquests anys han intentat a veure si s'acaba això, a veure si ja arriben. Escolta'm, si arribem el dia 1 d'octubre, bàsicament és per l'esforç que hem fet nosaltres, per la generositat que hem fet nosaltres i pel sacrifici que han fet moltes persones, com el del president Mas. Per tant, tots amb la papereta, que és el nostre gest més poderós, el de poder votar, a votar, sí, a favor d'un nou país, d'un nou estat i de la independència de Catalunya. Visca Catalunya! I ara, amb tots vosaltres, un bon amic, diputat del Parlament de Catalunya, tarragoní, el Jordi Cendra. Molt bon vespre, tarragonins i tarragonines. Us vinc a parlar d'orgull. Orgull d'avui compartir escenari amb tres grans persones, amb tres grans líders. Orgull d'haver compartit escenari amb l'alcalde Nadal, perquè tinc la convicció absoluta que amb tu això no hagués passat. El que està passant a Tarragona, amb un alcalde del Partit Demòcrata de Convergència o amb l'alcalde Nadal, això no hagués passat. I avui tindríem locals, tindríem urnes i tindríem paperetes. Però no patiu, que la ciutadania és molt sàvia i trobarà el moment oportú per jutjar a l'alcalde Ballesteros i els seus socis. Orgull també de l'amic i diputat alcalde Batet. No sols per la feina que juntament i colze a colze han fet al Parlament, que ha sigut molta i molt productiva, sinó també perquè és un alcalde i un alcalde molt valent. És un alcalde que ha hagut d'anar a declarar per donar suport al referèndum. És un alcalde que ha vist que en la seva vila s'ha trepitjat la llibertat d'expressió, la llibertat d'impremta. Ha vist com han entrat en mitjans de comunicació i han entrat en impremtes buscant paperetes i urnes. Ets un gran alcalde i és un tio molt valent. Orgull de tu, Albert. I orgull també de compartir l'escenari aquest vespre amb el 129è president de la Generalitat de Catalunya, que no és poca cosa, amb el president Mas. El president Mas va escoltar la ciutadania i va posar les urnes, el 9N, i avui està inhabilitat per això. I avui ha de fer front amb una fiança de 5 milions d'euros.
Potser l'haurem de dir al Florentino Pérez que del palotasso que va fer el Càstor, d'aquells 1.350 milions d'euros, que en posi 5. Que menys. President, molt orgullós de tu. Molt orgullós del meu partit. Molt orgullós, aleshores, de Convergència, jo sempre he sigut convergent, molt orgullós ara del Partit Demòcrata, del PDeCAT. Perquè molta gent dubtava, molta gent encara dubta, molta gent ens donava per morts i per enterrats. I primer el president Mas i ara el president Puigdemont, i evidentment amb el respecte de tots els partits que hi han participat, i amb la ciutadania i les entitats cíviques, avui jo puc dir que el nostre partit, i ells dos, el president Mas i el president Puigdemont, moderats en les formes, però radicals en les conviccions, han liderat aquest procés. I l'han liderat fins avui. I han aconseguit que el nostre partit sigui un actor imprescindible del procés d'independència del nostre país. I també orgullós de vosaltres, orgullós de la meva vila, orgullós de la ciutat de Tarragona, de vosaltres, dels tarragonins i tarragonines. Avui és 27 de setembre. Avui fa 2 anys vam rebre un encàrrec de part vostra. Ens vau demanar que portéssim el país a les portes de la independència. I no us hem defraudat, no us hem decebut, ho hem fet. I ara està a les vostres mans i ara l'1 d'octubre depèn de vosaltres. Perquè per molts piolins que ens envien, per molt a por ellos que cridin, i no us diré la segona, sí que us la diré, hòsties com el panes, per tots nosaltres, per molt que ens diguin això, per molt que detinguin a treballadors de la Generalitat, que tanquin webs, que entrin a la meva colla de castells, perquè la colla jove s'ha ofert per ser local electoral, que entrin a la meva colla de castells i que vulguin averiguar qui lidera i que els hi demanin i els identifiquin. Com si a sota de les pinyes hi tinguéssim les urnes i les paperetes. O per molt que bloquegin els comptes de la Generalitat, o per molt que persegueixin alcaldes, o diputats, o els líders de l'Assemblea, o els líders d'Òmnium. Nosaltres tenim la millor arma, i us asseguro que no he parlat amb el Kim Jong-un. Nosaltres tenim la millor arma. La millor arma és la vostra força, la vostra il·lusió, la vostra fermesa. La vostra força, la vostra il·lusió, la vostra fermesa és el nostre triomf. I jo avui, com a tarragoní, vull fer una crida a tots els ciutadans d'aquesta ciutat, des de Bonavista fins a Ferran, i des de Sant Salvador fins al Serrallo. I la faig a tots, també a aquells que se senten espanyols. Aquells que se senten espanyols i que volen continuar-ho sent i sentint-s'hi, però que tenen un profund respecte per la democràcia, i tenen un profund respecte pels valors civils que tant han costat d'aconseguir. I quan veuen que se'ls trepitgen aquests drets, jo els crido a que el diumenge vagin a votar. Perquè, al final, sí que va d'independència, sí o no. Però avui, més que més, va de democràcia, sí o no. Tarragona va respondre el 27 de setembre, fa 2 anys. I l'11 de setembre. I l'altre dia, en aquella concentració que vam fer a la plaça Imperial Tàrrego davant de la subdelegació, en defensa de les nostres institucions. I aquest cap de setmana, amb una gran enganxada de cartells multitudinària que vam fer a la plaça de la Font. I Tarragona respondrà també aquest diumenge. Hem de respondre aquest diumenge sense por, amb molta il·lusió, i omplir les urnes de vots lliures. Amics i amigues, el mur de Berlín no va caure perquè fos constitucional, no va caure per decret. El mur de Berlín va caure per la força de la gent. I aquest diumenge, els ciutadans de Catalunya, amb la seva força, faran caure el nostre mur de Berlín. Tots a votar i fins a la independència. Votarem. I ara amb tots vosaltres, aquell a qui heu vingut a escoltar. Amb tots vosaltres, el president Mas.
Digues, digues. Gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres per... Gràcies a vosaltres per tot el que heu fet i també per ser avui aquí. Gràcies, Joan Miquel, per les teves paraules. Gràcies, Albert. Gràcies, Jordi. Gràcies a totes les persones que avui assistiu en aquest acte. Són 9:15. Ja sé que és un dia una mica especial perquè d'un quart d'hora passen coses. Us haureu de contenir els que sou aficionats a l'esport, eh? Jo ja procuraré ajustar-me perquè no m'abronqueu al final, eh? Si algú és pietós, doncs em feu un petit senyal si arribem a l'hora màgica i encara doncs correm per aquí, eh? Primer és el primer, exacte, el primer és el primer. I el primer no és ni avui ni aquest vespre, el primer és aquest diumenge. Oi? Si algú, per cert, que esteu de cara al mar, oi? No dic de cara al sol, eh? Bueno, vés a saber si algú està cara al sol aquí. Però vaja, segur que esteu de cara al mar. Si algú veu passar algun barco d'aquests que porten unes teles o unes... aviseu-me. Aviseu-me perquè jo igual faig un moviment, un pas al costat. Bé, anem a la part seriosa. Què passarà aquest diumenge? Ja n'heu parlat. Aquest diumenge jo us he de dir, per la que jo sé, ara no estic... a la cuina, no estic tant en el pont de comandament, però pel que jo sé, pel que més o menys em consta, pel que m'arriba, des del punt de vista d'allò que s'havia de fer, que és preparar perquè les coses estiguin a punt, mal pesi alguns, tot està preparat. Per tant, tot allò que s'ha comentat durant mesos i mesos ho tindrem tot a punt. Tindrem, doncs, les urnes, no? Tindrem paperetes, tindrem els llocs de votació, etcètera, etcètera. Doncs, escolteu, tot això està a punt. Vaja, encara queden 2 o 3 dies i encara poden trobar alguna cosa més. Però està tot a punt. Per tant, des d'aquest punt de vista, no ens preocupem. La feina s'ha fet. S'ha fet, he de dir, en condicions molt precàries i molt adverses. Per tant, no ha estat una feina fàcil, no ha estat bufar i fer ampolles, això. Ha estat una feina molt complicada, però s'ha fet, de la manera que s'ha pogut. Però s'ha fet, que és l'important, no? Feina feta. Ara, no ens enganyem. És evident que aquest diumenge no només va de si tindrem urnes, paperetes, censos i persones a les meses. No només va d'això. Això també va d'una altra cosa. Va de què està disposat a fer el govern espanyol per impedir que la gent voti amb normalitat. I fixeu-vos que en aquest sentit de què estan disposats a fer, han perdut tota la mesura. Jo recordo l'any 2014, abans hi feia referència, per cert, avui fa 3 anys, no 2, 3, que jo vaig signar el decret de convocatòria del 9 de novembre de l'any 2014. I que vam posar una data que ara en Jordi Cendra s'hi referia, 9 de novembre, perquè el 9 de novembre de l'any 2014, i no tots ho van pescar en aquell moment, feia 25 anys que s'havia enderrocat el mur de Berlín i, per tant, era un signe de llibertat. I per això es va convocar pel 9 de novembre de l'any 14. Doncs bé, jo recordo que en aquell moment ja ens van fer la guitza, des del primer dia, es van reunir un diumenge, i us asseguro que vaja, no és normal que el Consell d'Estat es reuneixi un diumenge, no ho havien fet mai. I el Tribunal Constitucional es va reunir de seguida, i el Consell de Ministres també, i ho van intentar aturar tot. Però al final, les institucions catalanes i la gent de Catalunya, i molta gent voluntària, van trobar la manera de plantar cara en aquella gent que ens volien impedir votar, i al final les urnes el 9 de novembre van ser, i més de 2.300.000 persones van anar a votar. Perquè no vam tenir por. Perquè no vam tenir por. Bé, com que allò els va sorprendre i es van pensar que no hi arribaríem o que seria una cosa purament de costellada, que no tindria cap mena d'importància, gairebé se'n van enriure. Però quan van veure els 2 milions, i ara us ho diré amb precisió, 2.344.828 persones
que el 9 de novembre de l'any 14 van anar a les urnes a votar i expressar la seva opinió, aleshores van veure que allò no era cap broma, ni que era una cosa de costellada, sinó que era el germen, que la llavor que portava possiblement a la llibertat d'aquest país, que ells ja no podrien aturar. Van començar a veure això. I aleshores van començar a actuar a través de què? De l'única cosa que saben fer, perquè de política no en saben fer. I l'única cosa que saben fer és trucar als fiscals i confiar en els jutges i en la policia per veure si aquesta gent els hi fa la feina que ells no saben fer. Això és el que van fer. I és veritat, us hi heu referit, Albert i Joan Miquel, van aconseguir organitzar un judici, van aconseguir que alguns ens inhabilitessin i ens apartessin del que era l'activitat política de primera línia. Tot això és veritat. I ens van jutjar sota el Codi Penal. I ens han posat unes multes. I com que no van quedar contents, ara s'han inventat, ha sortit un bolet per aquí al mig que es diu Tribunal de Cuentas, que està farcit d'amics i familiars, ja m'enteneu, i que el que vol, no contents amb tot el que van fer, el que volen ara és literalment destruir a les persones i a les famílies. I jo aprofito la benentesa, perquè aquests dies ho estic veient amb molta intensitat, aprofito la benentesa per donar-vos gràcies a vosaltres, a la gent de Tarragona, del Camp de Tarragona, però més enllà d'aquestes contrades, del conjunt del nostre país, perquè heu entès que una manera de plantar cara en aquesta gent és que quan volen arruïnar algú, la gent de Catalunya els hi planta cara també i en aquest algú l'ajuden, sigui com sigui i es digui com es digui. I això és molt important en la línia de fer-los entendre que quan actuïn d'aquesta manera indecent i innoble es trobaran en un país solidari que ajuda a la gent que se l'ha jugada i que dona la cara. I això no només val pel 9 de novembre de l'any 14, això val per ara. Val, Albert, i val per tots els que esteu al front dels ajuntaments, val per totes aquestes alcaldesses i alcaldes, regidores i regidors, que en aquests últims dies i setmanes també hi heu posat la cara i davant de les amenaces de les pros, intimidacions i prohibicions els hi heu dit també no us tenim por i en els nostres municipis, a les nostres ciutats, a les nostres viles, fins i tot en els nostres pobles més petits trobareu ajuntaments i trobareu càrrecs electes que us planten cara i us diuen que les urnes hi seran i els col·legis electorals estaran oberts. A Tarragona no, és veritat. Però a 700 i pico de municipis de Catalunya, sí. I per tant, Tarragona no és la bona excepció, és la mala excepció d'alguns altres. Bé, tot això, ara ja ho tenim aquí. Tot això ho tenim molt a prop. Aquest diumenge. No sabem exactament què farà encara el govern espanyol d'aquí a diumenge. Sabem algunes coses. Sabem que han intentat fins i tot tenir recolzament internacionals al màxim nivell. Han organitzat un viatge que no deu costar 4 duros, suposo, ni 4 cèntims d'euro, però en aquests no els perseguirà ningú, evidentment, per res, no? Per anar-se'n una mica lluny, allà on te diuen que hi ha el poder real, no real de monarquia, per cert, eh? I allà han anat a tenir cobertura, no? D'un personatge que és molt referent, que és el president nord-americà. Molt estimat a tot el món, per cert. Sí, no, és un home estimat i apreciat i respectat, etcètera, etcètera. Però fins i tot que els hi ha sortit granot aquest. Perquè resulta que volent-li fer jurar la Constitució, mai millor dit també, doncs aleshores aquest els hi surt una mica per la tangent, no? Pel córner, pel lateral, i els hi acaba dient que sí, sí, que el senyor Rajoy vol que no votem i li assegura que no hi haurà referèndum. Però diu, però és que els catalans s'hi oposaran. Doncs mira, per una vegada estem d'acord amb el Trump, tu. Per una vegada estem d'acord. Perquè és veritat, els catalans aquest diumenge s'oposaran de manera pacífica i de manera cívica a un govern i a unes institucions de l'Estat que volen, i ho dèieu molt bé, treure'ns drets que són elementals i fonamentals. I el dret de participar, el dret d'expressar-se, el dret de manifestar-se, la llibertat d'expressió i el dret a vot són drets fonamentals conquerits
a ferro i a foc durant dècades i fins i tot segles. I en aquest país també. I ho ha dit en Nadal. I val la pena recordar-ho, perquè si mirem una mica enrere, no podem perdre la perspectiva, i això va per la gent més jove, no podem perdre la perspectiva de la lluita d'aquella gent que en tot en contra van posar-hi la cara en moments encara molt més difícils, i no només hi van posar la cara, sinó que van lluitar perquè sabien que si no es lluitava ja havien perdut. Potser no sabien que lluitant guanyarien, no ho sabien del tot, però sabien que si no lluitaven ja havien perdut. I gràcies a l'acció de molta gent avui som aquí, però avui un cop més hem de tornar a defensar aquests drets tan fonamentals de les persones i dels pobles. Per cert, parlant dels drets dels pobles, un dret fonamental de qualsevol poble és el dret a l'autodeterminació. I ara som exactament aquí, exercint un dret fonamental de qualsevol poble. Em sembla que era ahir, deixeu-me fer un petit parèntesi, que ara hi sou a temps, no us poseu nerviosos. Ahir el president de França, que aquest és més apreciat de moment, i més reconegut i més respectat, sobretot en molts indrets d'Europa, i desperta millors expectatives en molts sentits, ahir va fer una conferència a la Sorbona amb tota la parafernàlia que normalment hi posen doncs, les autoritats franceses, i va fer un discurs sobre el que havia de ser la futura Europa, el futur projecte d'Europa. No? I va dir una cosa, que també hi podem estar d'acord. Va dir, s'ha acabat l'Europa sense els pobles. Què venia a dir en Macron? Venia a dir que l'Europa que s'ha construït és una Europa que és molt dels estats i poc dels pobles. I en el fons venia a dir una cosa encara més important. Venia a dir, com que aquesta Europa s'ha construït molt a través dels estats i poc a través dels pobles, en el fons la gent s'ha allunyat del projecte europeu. Doncs bé, escolteu, si el president Macron té raó dient que s'ha acabat l'Europa sense els pobles, ja fa uns quants anys, i aquest diumenge ho demostrarem amb tots els ets i uts, que el poble de Catalunya li ha dit a l'estat espanyol s'ha acabat l'Espanya sense els pobles. S'ha acabat aquesta Espanya. Aquesta Espanya ja no existeix per nosaltres. S'ha acabat l'Espanya sense els pobles. Si no són capaços de reconèixer l'existència de pobles i nacions en aquest sud d'Europa, en aquesta península ibèrica, hi haurà pobles i nacions que civilitzadament, educadament, pacíficament, però també amb molta determinació, els diran adéu. No adéu per caure a l'abisme, ni a l'infern, ni en el purgatori, ni a l'espai sideral, pels segles dels segles, amén. No en allà, no. Direm adéu si no hi ha aquest reconeixement clar del que representa, i és evident que no hi és molt evident, direm adéu no per caure en l'abisme ni en l'infern, sinó per poder tenir la seguretat i la garantia de que aquest país pot oferir un projecte de futur brillant i esperançador a la gent que ara hi viu i a la gent que vindrà després. Per això. Per anar acabant, aquests darrers dies heu vist la dimensió de l'actitud intolerant, de determinades institucions de l'estat espanyol, incloent el govern espanyol, al capdavant de tots. Heu vist aquesta actitud intolerant que passa per entrar en les seus, Albert, a Valls, no? En el Vallenc, entrar en les seus dels mitjans de comunicació, prohibir campanyes publicitàries, tancar webs a centenars, que després els hi surt malament perquè els hi surten replicades com a bolets, ara que ve la temporada. Però les tanquen, tanquen webs, intimiden, volen fer por. Diuen en els Mossos que han de precintar els locals, és a dir, ens diuen, precinteu Catalunya,
Perquè, esclar, si tenim 2.000 i pico de locals el diumenge per poder anar a votar i ens diuen precinteu els locals, escoles, instituts, centres d'atenció primària, centres cívics, el que sigui, ens estan dient precinteu Catalunya. Quedeu-vos sense veu i sense vot. Com? Ja no, no posem qualificatius ara. Ens estan dient això. Ens estan dient que ningú pugui votar a menys de 100 metres d'un local d'aquests prohibit. Ens diuen, si hi ha algú dintre, que el treguin. Precinteu-los, diuen les ordres fins ara, precinteu-los de manera que no es pugui trencar el precinte. És a dir, que hi deuen haver de posar cadenes. No hi deu haver prou cadenes en aquest país per precintar tants locals. Però estan actuant així. Escolteu, i estan actuant així a l'any 2017. És a dir, en el segle XXI. En el segle d'internet, de les xarxes, de l'opinió lliure, de l'empoderament de la gent, de que la gent ja no té por de determinades coses, que sap el seu poder, que coneix també els límits d'aquest poder, però els coneix també en positiu, sap la influència que té. En el segle que ha de ser de les llibertats, en els segles dels drets cívics, dels drets humans, de la consolidació de tot això, en aquest segle aquesta gent volen precintar, treure la gent, impedir que estiguis a 100 metres d'un local i unes quantes bestieses més. I quan un govern actua així i quan un estat actua així, no us sorprengueu si després hi ha una colla de brètols, i deixeu-m'ho dir així, que a Huelva o a Còrdoba van dient a por ellos, a por ellos, a por ellos, embolicats, això sí, alguns d'ells, en la bandera espanyola. Us imagineu a vosaltres algú dels Mossos d'Esquadra embolicat en la bandera catalana que sortís de qualsevol dependència i diguessin, nosaltres diríem, aparells, aparells, aparells? Doncs bé, això està passant perquè des de determinades institucions de l'Estat i des de determinats mitjans de comunicació, que els hi fan sempre la gara-gara i encara els empenyen més, constantment estan fent el discurs que sembra la llavor de la discòrdia. I aquest a por ellos, a por ellos, a por ellos, que diuen a determinades províncies del sud, però que després practiquen des de Madrid, aquests no ho diuen, aquests ho practiquen, perquè el que estan fent és exactament això, anar a por ellos, que somos nosotros. Doncs en aquesta gent que diuen això i que practiquen això de por ellos, el que els hi hem de dir és que aquí estamos y no os tenemos miedo. Aquí estem i no us tenim por. Ja vam perdre la por l'any 2014. La vam seguir perdent l'any 2015. L'hem seguit perdent aquests darrers dos anys. I ara aquest diumenge aquest país tornarà a fer un acte de llibertat, tornarà a fer un acte de determinació, tornarà a fer un acte de fermesa, tornarà a fer un acte de present, tornarà a fer un acte de futur i dirà a aquesta gent que ens volen intimidar i que ens volen treure la veu i el vot que no hi estem disposats i que aquí els hi plantarem cara i que aquest diumenge passarà alguna cosa important. Molta gent votant, potser molta gent intentant votar, però la suma de molta gent votant i la suma de molta gent intentant votar farà obrir els ulls a molta gent que veuran el poble català un poble decidit a defensar els drets civils, les llibertats, els drets fonamentals, la democràcia i el seu futur col·lectiu com a nació. Moltes gràcies.